Vaig fent pinzellades aquí, allà, i de cop una pinzellada veig que la connecto més, saps? I a partir d'aquí doncs, ja començo a entrar en la meva aula i és com un exercici de sensibilitat. Al principi comença escalfant, fent algun exercici més bàsic i després vas aprofundint. Llavors cada pinzellada va agafant més sentit cada vegada. Si tinc una tela, llavors li faig alguna pinzellada així, sense tenir res en ment, simplement gamma de colors i composició. Llavors tiro colors, i tiro taques, i tiro línies de direcció. Llavors no em diuen res, però les deixo uns dies a posar i res, provo a veure si avança una mica. A vegades és només com un impuls.
Com tirar-se al precipici una mica. Que no saps què passarà. Tinc un color fet i el provo de ficar a sobre d'un context i pot ser que funcioni, pot ser que no, però funcioni o no em fa avançar a l'obra. Miro la llibreta amb esbossos i coses que faig per veure si m'inspiren. I acabar el quadre és com recollir un pebrot. Que tu per recollir el pebrot pues el reculls i te'l menges. I sembla que sigui l'únic que fer, no? Però perquè aquell pebrot surti pues has d'estar treballant i picant pedra